El Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre reclamarà responsabilitats a ING Direct per recuperar la totalitat dels 400.000 euros de l'estafa que va patir a finals de febrer. Actualment hi ha pendents per recuperar uns 160.000 euros. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia. És dimarts 22 de setembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El Temporal Glòria retarda l’inici de la campanya de la Sega. De fet, es preveu que s’allargue fins a finals d’octubre i que la producció es reduïsca lleugerament respecte la collita anterior. L'Ajuntament de Morella invertirà 20.000 euros en la rehabilitació del complex del santuari de Vallivana, entre altres actuacions, es repararan les cobertes de l'hostal, la caserna de la Guàrdia Civil i l’edifici principal. Aquests fons pertanyen a l'antic patronat municipal de Vallivana que es va dissoldre fa uns mesos. Nena. Finalitzen les obres de la primera fase de la piscina natural d'Arens de Lledó. En aquests moments han finalitzat els primers treballs d'impermeabilització i creació de l'espai de la piscina per al que s'han utilitzat els materials del terreny. Nena. Durant el cap de setmana arreu de Catalunya s'han disputat més de 3.000 partits de futbol i futbol sala. A les Terres de l'Ebre, tot i els que s'han suspès per casos positius o sospitosos de coronavirus, se'n van jugar una vintena. El COPA te demana col·laboració a Romania i Austràlia per recuperar els 400.000 euros de l'estafa que va patir a finals de febrer. Actualment hi ha pendents per recuperar uns 160.000 euros. El Copate reclamarà responsabilitats a ING Direct per recuperar la totalitat dels 400.000 euros de l'estafa que va patir a finals de febrer. El president del Consorci de Polítiques Ambientals, Joan Alginet, ha remarcat que l'estratègia de la seva defensa passa per demandar l'entitat bancària perquè ING hauria fet cas omís de la llei per evitar blanqueig de capitals. En algun moment pensem que dins de l'estratègia de defensa la nostra voluntat és recuperar els 160.000 euros que queden pendents, ja saben que vam recuperar-ne eh, quasi la meitat eh, en una gestió eh, que vam fer des d'intervenció, queden una part important, però que des de l'estratègia de la defensa eh, hem detectat, jo crec que també és una línia que, es, que explorarem en tota contundència, que aquí hi ha una possible responsabilitat eh, de la entitat financera. Entre altres coses perquè en la traçabilitat eh, que hem vist i en els pagaments que s'han fet, possiblement s'hauria fet cas omís eh, de la llei per al blanqueig de capitals. Per tant, quan l'entitat financera, a qui li hem sol·licitat informació, la nostra defensa li ha demanat informació, considera que hi ha una part de la llei o del reglament contra el banqueig de capitals que una entitat financera, per molt que sigui online, no ha permès o no ha previst i no ha fet els seguiments que tocaven per tenir responsabilitat. La defensa del Copate ja va advertir que el banc va permetre als estafadors obrir el compte bancari amb què van suplantar l'empresa que gestiona les eixalleries, Norbert SL, del grup Sorigué. De fet, per pagar-los les factures, el Copate els va demanar diversos certificats que els estafadors també van falsificar. La investigació els ha portat a sol·licitar la cooperació de la justícia de Romania i Austràlia. Era un cas, bé, un cas molt complex perquè, a més, s'ha demanat també autorització de col·laboració a la justícia romanesa i a la justícia d'Austràlia, fins i tot van arribar a Austràlia a través de... És a dir, els correus electrònics fraudulents que s'obren s'obren a Austràlia. Entendrà perfectament que tant a Austràlia com a Romania, pues bé, els seus estats i els seus acords de reciprocitat judicial en Espanya no és fàcil i esperem que la justícia espanya, romanesa i l'australiana la, tinguin a bé a cooperar i ajudar. Però, en tot cas, la nostra voluntat és seguir aquestes dues línies. Localitzar els delinqüents, que això no sigui... que això no torni a passar. No som un cas aïllat, malauradament, però en tot cas recuperar els diners de la manera que sigui. Actualment hi ha pendents per recuperar uns 160.000 euros. El president del Copate sap que el procediment pot ser llarg i complex, però vol arribar fins a les últimes conseqüències. <fixen> temporal Glòria i una primavera especialment plujosa han retardat l'inici de la campanya de la cega. Amb tot aquest cap de setmana, les màquines recolectores van començar a treballar als camps. De fet, es preveu que la cega s'allargue fins a finals d'octubre i que la producció es reduïsca lleugerament respecte a la collita anterior. Les màquines recolectores d'arròs ja seguen els camps del Delta de l'Ebre. La campanya ha arrencat més tard de l'habitual respecte a un any normal a causa del temporal Glòria, que també va obligar a retardar l'inici de la sembra. El responsable del sector de l'arròs d'Unió de Pagesos, Albert Pons, ha explicat que els efectes del Glòria, sumat a una primavera plujosa, comportarà també una lleu caiguda de la producció d'arròs. L'any passat, amb una producció excepcional, es van recollir 140.000 tones. Hi haurà alguna menys de producció, ja que conseqüència del, del temporal Glòria i els aiguats de la primavera vam sembrar molt tard i això el que ha fet ha sigut que escurçar el cicle, treure la planta fora del seu cicle. S'ha començat per la cega de les veritats més primerenques, com l'arròs bomba, que es portaran a les respectives cooperatives per al seu assecat. Pons ha explicat que el temporal Glòria també va afavorir que el caragol massana s'escampés amb facilitat per la xarxa d'aigua. Enguany, conseqüència del temporal Glòria, hi va haver-hi una aigua barreja on s'hi van barrejar eh, molta aigua, la xarxa de rec, la xarxa de desguàs i camps entre veïns es va barrejar molt l'aigua. Llavors això va fer que el caragol s'escampés amb molta facilitat. Un, un dels mitjans que tenim de lluita és la crema del rostoll o crema de la, de la palla. Llavors és un procés tan simple com demanar una autorització al Departament d'Agricultura i llavors el que fan és que donen un permís, una autorització excepcional per cremar la palla per tal de destruir la eh, població de Cargol Puma. O estem parlant sempre d'una autorització excepcional. El sector també s'ha hagut d'adaptar a les mesures de protecció i seguretat per evitar contagis de la Covid-19. El sector primari és un sector que produeix aliments i no, no hem pogut parar. No? Això sí, eh, hem tingut una, una molta, molta cura en quant a prendre mesures en el tema del Covid, en quant a protecció, mascaretes i tal, i ara la campanya, tot i estar al camp, que és una, una feina on estàs eh, molt separat, portem tots mascaretes. Llavors, el punt més delicat és les cooperatives on entra l'arròs. Allí és on s'han extremat al màxim les, les precaucions, perquè no, no voldríem ni imaginar que hi hagués alguna de Covid a una indústria i, conseqüència d'això, s'hagués de tancar. És a dir, se paralitzaria la cega de, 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 tot un delta. No? Pons afirma que la campanya de la cega s'allargarà fins a finals d'octubre. L'Ajuntament de Tortosa participa activament en la Setmana de la Mobilitat Sostenible i en aplicar esta filosofia mediambiental la resta de l'any amb diversos projectes. Precisament, una d'estes millores sostenibles li ha permès rebre per segon any consecutiu un premi del Ministeri per a la Transició Ecològica en guany per l'establiment de tarifes de transport públic en funció de la renda. L'Ajuntament de Tortosa té diversos projectes mediambientals en matèria de transport sobre la taula i en execució, com convertir en zona de vianants l'entorn de l'Ajuntament, connectar diversos trams de carrils bici, regular la circulació amb patinets i potenciar l'ús de vehicles elèctrics. Estem treballant en el foment de la bicicleta també, en millorar la senyalització i en estudiar nous carrils bicis, dels quals s'està treballant des de l'Ajuntament. A més, hi ha una inversió important en vehicles elèctrics, o sigui, zero contaminació, és una inversió important, és una inversió de 140.000 euros, que comporta la compra de quatre vehicles més un poste que, a més, aniran per a aquests vehicles i per a la ciutadania. Una altra sèrie de projectes estan dins la Setmana de la Mobilitat Sostenible, tot i que aquesta cita anual s'ha vist troncada en guany per a la situació actual. Últimament anem enfocat per als més eh, petits, per a mentalitzar i per a conscienciar del que eh, és per a la sostenibilitat i, sobretot per a ells, la sostenibilitat de la ciutat. Aquest any, per circumstàncies del Covid, ens ha sigut impossible i dins de la Setmana de la Mobilitat també fomentarem via xarxes el que és la conscienciació i la importància que té una ciutat sostenible. Precisament durant esta Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible, l'Ajuntament de Tortosa ha obtingut un dels premis que atorga el Ministeri per a la Transició Ecològica en categoria de poblacions de menys de 50.000 habitants. És el segon any que rebem un premi a la sostenibilitat. Aquest any eh, aquest premi és per la diferència de tarifa per a les persones, en aquest cas, de rendes eh, reduïdes, així com els jovens eh, de la ciutat. El jurat ha atorgat el premi a Tortosa per considerar-ho una mesura innovadora que fa val del caràcter social que s'ha de contemplar també a l'hora de fer els municipis més sostenibles. Fomentar des dels ajuntaments les instal·lacions d'autoconsum amb energia fotovoltaica, aquest és l'objectiu de l'ordenança que els republicans portaran als ajuntaments del territori i que inclou bonificacions fiscals per afavorir les instal·lacions d'energia fotovoltaica. Defensen que cal apostar decididament per un model energètic d'autoconsum i de quilòmetre zero. Esquerra portarà als 46 ajuntaments de les Terres de l'Ebre on té representació una ordenança per la promoció de les instal·lacions d'autoconsum amb energia fotovoltaica. Els republicans defensen que el territori no pot quedar enrere en la lluita contra el canvi climàtic i l'aposta per un model energètic sostenible. El diputat del Parlament, Lluís Salvador, ha detallat que de les 4.000 instal·lacions fotovoltaiques que s'han instal·lat a Catalunya en els darrers dos anys, només 160 corresponen a les Terres de l'Ebre. És un percentatge exageradament baix, i no ens podem permetre que les Terres de l'Ebre estiguem a la cua d'indicadors tan importants per al nostre futur com este. Primer, perquè volem també que les Terres de l'Ebre tinguem un projecte modern, un projecte vinculat en aquells valors i en aquells atributs en els quals la Unió Europea sintonitza i després perquè eh, perdem la raó en la mesura que eh, reivindiquem eh, la protecció del delta, però tampoc nosaltres com a ciutadans i com a ajuntaments i com a administracions no fem allò eh, que està en, en les nostres mans. Per aconseguir capgirar aquestes xifres, els republicans volen incentivar les instal·lacions d'autoconsum amb energia fotovoltaica a partir de bonificacions fiscals en impostos com l'IBI, el ICO o l'IAE. El cost d'instal·lació de del sostre fotovoltaic d'autoconsum bonificar fins on permet la llei un 95% de, del seu cost eh, a termes d'impost d'obres i han acabat, sempre que compleixi els requisits mínims de potència, a eh, fer una exempció del 50% de l'IBI durant 5 anys. És, és, important el dels 5 anys, no es tracta de només un any d'exempció, sinó si, durant 5 anys eh, aquell immoble pagarà el 50% de la seva quota d'IBI. Respecte a l'IAE, eh, està prevista la, la seva bonificació parcial i amb uns topalls també en numèrics d'euros, pensant en les activitats econòmiques, és a dir, en els sostres industrials, en les empreses que puguin fer. L'ordenança dels republicans va més enllà i també vol potenciar l'autoconsum compartit, aprofitant les instal·lacions d'energia fotovoltaica que es puguin instal·lar en equipaments municipals. La regidora d'Esquerra, Tortosa Sí, Maria Jesús Viña, ha detallat que en aquest cas les famílies vulnerables podrien accedir a aquest tipus d'energia a cost zero aquest autoconsum compartit te permet que moltes famílies que estan patint pobresa energètica puguin accedir al consum a cost zero. Per tant, és una situació que ens eh, beneficia no només en la protecció del medi ambient, ens beneficia també en l'acció social i en l'actuació sobre les famílies més vulnerables. Els republicans insisteixen que cal caminar cap a un model energètic quilòmetre zero. La Mancomunitat Comarcal Els Ports, conjuntament amb la Vora Servei Valencià d'Ocupació i Formació, continua endavant amb el projecte de la xarxa comarcal d'iniciatives empresarials. En aquesta primera fase s'han estat treballant en l'assessorament de nous emprenedors. En la primera fase del projecte de la xarxa comarcal d'iniciatives empresarial, la Mancomunitat ha posat en marxa el directori interactiu que es continuarà ampliant en la seva web per tal de facilitar la contractació del servei i millorar la visibilitat de les empreses. Una altra de les actuacions que s'ha dut a terme en aquest període és la jornada Els Ports Empreny Jove. A més, també s'ha elaborat un document d'estratègies a partir de l'anàlisi de les necessitats dels municipis i baix l'assessora de la càtedra avant de la Universitat Jaume I, amb l'objectiu de mitigar els problemes de despoblament derivats de la falta de possibilitats d'ocupació. En la segona etapa, a més de continuar donant suport a tot aquell emprenedor o empresari que ho sol·licite, la xarxa pretén cercar solució a aquelles necessitats detectades segons criteris de prioritat i viabilitat. Comencen les obres al Santuari de Vallibana. En total s'invertiran 20.000 euros dels fons provenents de l'antic patronat municipal de Vallibana i es preveu poder reparar les cobertes de l'hostal, la caserna de la Guàrdia Civil i l'edifici principal, a més de la construcció d'un nou bany adaptat. L'Ajuntament de Morella, amb els fons provenents de l'antic patronat municipal de Vallibana, que es va dissoldre fa uns mesos, com ja va acordar amb l'administració, invertirà a millorar alguns espais de tot el complex. En aquest edifici que està aquí detrás és on anem a arreglar-lo, perquè està en, está en molt males condicions, sobretot la, la teulada, i anem a fer uns, uns vàters, uns vàters públics pues, accessibles, i que donen pues, servei a, a, a Vallibana i sobretot pues, bueno, que siguen accessibles. No? I, pues, bueno, per dir-ho d'alguna manera, eh, solucionem dos problemes, l'estat de l'edifici i després pues, bueno, esta necessitat que també tenia pues, esta zona de, del santuari. A més, també es repararan les cobertes i ràfecs de l'edifici principal, l'antiga caserna de la Guàrdia Civil i l'hostal, danyats per les filtracions d'aigua. També hi ha una altra actuació a l'edifici de, de l'hostal, en, en, una part del ràfel que, que està en, en males condicions i també produïa doncs, problemes a l'edifici. Després, a en, en el que és l'edifici principal de, del santuari, també se fan reparacions en les en les teulats i després doncs, també se reconstruïix una part de teulà que dona a la part de, de detrás del, del santuari i després també se té intenció de eh, millorar aquest encontre entre el que és el camí, aquesta senda que ve des de Morella, en l'arribar eh, a el, santuari de, de En aquesta actuació s'inverteixen quasi la tercera part dels fons amb què comptava l'associació que ascendeixen a 61.872,34 euros. Les obres al carrer La Raval de Santa Llúcia de Txert han acabat amb un sobrecost de 10.000 euros. Les actuacions estaven dotades amb un pressupost de 70.000 euros finançat pel Pla 135 de la Diputació, però a causa dels problemes amb els desaigües del vial, l'Ajuntament ha hagut d'invertir més per poder finalitzar els treballs. Les obres del carrer La Raval de Santa Llucia de Txert finalitzen un poc més tard del previst i amb un sobrecost de 10.000 euros que assumirà l'Ajuntament. En aquesta actuació, a més de pavimentar tot el vial, s'han millorat les instal·lacions soterrades d'aigua i clavegram, així com les voreres que, degut als entrebancs, amb més desaigües es van haver d'alçar. Conforme van avançant les obres, vam trobar, doncs, quan ja van escarrar tot el carrer i van alçar tota, el, tota la pavimentació, doncs veiem que no mos deixen els desaigües de totes les cases on estaran, on estaran? pues bueno, van, van, van estar mirant tots els obrers i això i al final pues, els, desaigües anaven per, per damunt de la cera, la cera no estava prevista dins del projecte, per tant pues, hem tingut que fer un sobrecost de 10.000 euros, en total ha costat 80.000 euros, 10.000 que, que ha, ha tingut que assumir l'Ajuntament de Txert i els 70.000 que ja havia portat la Diputació de Castelló. A més, també s'han canviat les tapes dels contadors de l'aigua perquè totes les cases es puguen tindre al carrer ara, per fi, després d'un de, temps i, i arrastrant una obra del 2019, pues podem dir que hem acabat la Raval, els veïns estan molt contents, també hem canviat totes les tapetes dels de, dels contadors de, l'aigua perquè puguen estar al carrer, i per tant, pues, molt contents perquè per fi pues, ja deixem acabat també un altre tros d'un de, carrer del nostre poble i pues, ara ja iniciant pues, pròxims projectes per a, per a les obres que ens queden d'aquest 2020. D'altra banda, l'alcaldessa Susana Sanz ha explicat que a partir de finals de setembre començaran les obres de millorar el carrer Independència, les quals comptaran amb un pressupost de 25.900 euros. Degut al Covid pues, hem, tingut que, hem tingut que repassar que totes les obres que n'hi havien previstes per al 2020, hem acabat les del 2019, comencem en les del 2020, i en les del 2020, dins d'aquest any, sí que farem la, que, la pavimentació de de la, del carrer Independència. Aquest carrer va una sang al mig del carrer on es, es canvien els desaigües i l'aigua potable també per uns problemes que hi ha hagut de, de fugues en, al final d'aquest carrer. Una altra de les obres pendents del pla 135 de la Diputació és la remodelació dels gronxadors de l'Escola de Txert, una obra valorada en 70.000 euros i que des de l'Ajuntament esperem poder començar aviat. Arenys de Lledó està més a prop de comptar amb piscina municipal. És un dels pocs pobles del Matarranya que no té aquest tipus d'instal·lacions, ja que els veïns d'esta localitat acostumaven a banyar-se al riu. Però en els darrers estius de sequera, la Corporació Municipal va decidir construir unes piscines ben curioses. Després de diversos mesos d'execució d'obres ja han finalitzat els treballs de la primera fase de la nova piscina amb què comptarà Arenys de lledó. Serà una piscina en forma de llac integrada al paisatge i feta amb materials de la zona. És una aposta molt incisadora pel poble. I i bueno, se tracta d'una primera fase, perquè clar, és es que de moment aquí l'únic que hem pogut fer és lo vas i deixar el llest, però claro, ara ens falte una mica de conducció d'aigua, eh, depuració, l'edifici de serveis i després més avant encara n'hi ha un altre bas més menut per, per xiquets. Ah, tenim que dir que este, este d'aquí té una punta que està dedicada a hidroteràpia, o sigui que, que ja està la instal·lació feta però bueno, mos fa falta posar-ho en marxa. Esta segona fase, que permetria ja el bany, el consistori espera tenir-la a punt per l'estiu de l'any que ve, però el projecte no acaba aquí, ja que pretén adequar tot l'entorn. Aquí detrás, el projecte definitiu porta un passeig arbolat, amb una mica de conducció d'aigua, i això pues, ho dedicarem perquè se pugui utilitzar tot l'any, que aquí pues, la, tots els veïns del poble, i en particular la gent gran, pues, tindrà màquines per exercitar i inclús allà a la punta tenim previst un, un heliport per poder aterritzar els helicòpteros d'emergències. De, I per últim, dalt de tot, n'hi ha també projectat un anfiteatre per fer concerts a l'estiu. El finançament serà indispensable per concloure amb èxit este innovador projecte. Fins ara han comptat amb un fons d'inversió d'aterol de, de 90.000 euros i esperen seguir rebent ajuts per fer realitat este espai. L'Alzheimer es comença a detectar en persones entre 55 i 60 anys, però algunes investigacions de fundacions privades han permès detectar la malaltia de forma precoç i frenar la seva aparició. De moment no té cura i avui volem centrar-nos en com han viscut els que pateixen aquesta malaltia que estan ingressats en residències per saber com han viscut el confinament i com els ha afectat deixar de socialitzar durant tant de temps. Si el confinament ha afectat als ciutadans, encara s'ha greujat més amb usuaris de les residències de la gent gran i més encara si estan malalts. És el cas dels pacients amb Alzheimer i per evitar l'impacte que suposa per a ells no socialitzar, els centres de la tercera edat han desenvolupat uns protocols que han estat eficients durant els mesos de tancament. De jo he llegit a vegades a les xarxes que hi ha famílies que diuen no moriran de Covid però sí que moriran de tristó. Eh, és veritat, jo estic totalment d'acord. I el que han fet és les mesures que han pogut fer, sempre respectant tot el tema de protecció. Doncs pues què han fet? Nosaltres el que han fet és bones pràctiques. Jo puc dir que el Covid també ens ha ensenyat a tindre bones pràctiques i el que vam fer nosaltres en aquests moments és vam fer ballets, vam fer l'actuació de Sant Jordi a les habitacions... O sigui, hem fet moltes activitats per aquells que ells se sentien bé i que estiguin feliços perquè el que volem és que siguin feliços dins d'aquesta situació que estan vivint. Tot i això, des d'aquests centres reclamen més excepcionalitat en les relacions entre familiars i malalts Alzheimer que el que m'agradaria és tindre una mica més de normalitat a la residència. Normalitat en quant les persones que pateixen d'Alzheimer, al eh, portar mascareta, al hi haure una distància, quan tu parles amb ells, ells no, no tenen cap tipus de sensació ni emoció perquè no, no pots arribar a contactar amb ells. M'agradaria demanar al govern que ho tinguessin en compte i que, per favor, aquest tipus de gent, aquesta gent que no necessita aquest contacte, que quan vingui la família a visitar-los hi haurà una excepció i que la família els pugui tocar complint les mesures de seguretat. És que el més important i el que ens fa, fa estar més feliç a tots és el contacte amb la família i amb les persones que estimem. I això ara és el que m'agradaria millorar. La malaltia de l'Alzheimer de moment no té cura. Les línies d'ajuts per investigar-ne la cura a Espanya són ínfimes i les que es fan són a través de fundacions privades que han fet grans avenços, com detectar-la en pacients de forma precoç i frenar la seva aparició o minimitzar-ne els efectes a les Terres de l'Ebre existeix una associació de familiars de malalts d'Alzheimer que fa més de 20 anys que acompanya els afectats i els seus familiars. I parlem ara d'un dels comerços més emblemàtics de Vilafranca. Es tracta de calçats mestre. Just enguany la botiga compleix 100 anys, però Manolo ha decidit tancar-la. De fet, ja ho ha fet. El passat dissabte de 9 de setembre va ser el seu últim dia. Este és es Manolo Molmeneu, tancant la seva botiga Calçats Mestre. En aquesta ocasió fa un poc més tard i és que és el seu últim dia a l'aparador. Ubicada al carrer Major de Vilafranca, la sabateria Calçats Mestre és un negoci familiar dedicat a la venda de calçat que ha anat passant de generació en generació fins a acabar en mans de Manolo Molmeneu, el seu últim propietari. Ell la va heretar del seu pare i este del seu. La culpa del tancament, la jubilació. Doncs fa 25 anys eh, ja vaig preguntar a València eh, a veure per, per curiositat quan me tocarà la jubilació i me van dir exactament al setembre del 2020. I jo vaig dir, no sé si viurem, faltar 25 anys, i dir, no sé, i, i mira per on ja, ja ha passat i ja estem feixa, a aquesta fetge, ja està data. Sí? L'any 1920, l'avi de Manolo va fundar aquest negoci. Malgrat morir durant la Guerra Civil, la sabateria va romandre oberta durant tres generacions. Amb el pas del temps, les formes de treballar han canviat, tot i això, Manolo ha seguit al peu del canó per mantenir el negoci. Era reivindicat, no, no hi havia venta com ara i compra, això. i hi havia molta feina, perquè les xenes, els masos i això, gastaven moltíssima serota, entonces a la Garra va morir Maguelo de Repentina, que era Mateu Mestre, i, i entonces pues, estàvem Maguelo a la tenda, eh, ma mare havia de pres corte i confecció i donar cla classes de, de això, el sistema Martí i això, i ma tia pues, també a la tenda. I a ma tia després va, es va casar a València i, i des de València enviava el xaneu així, sí, Entonces ja era comprar i vendre, i, i nada, així anem seguit. Una de les tendes més històriques que quedaven al casc antic de Vilafranca s'acomiada amb la jubilació de Manolo, qui dedicarà el seu temps lliure en una altra de les seves passions, la música. I tots els dies li pego un poc, eh? Això no se pot deixar, si no se les mans... Es... I vaig començar les cançons que havia fet en la guitarra a passar-les a la partitura. Vaig fer un curs de, de composició, però senzillo i ara pues, voldria ficar això les 28 altres feia una cançó i hasta que no acabava aquesta cançó no passava l'altra i ara ne tinc 28 en bastaes una me falta l'estribillo l'altra no tinc la lletra l'altra no sé com acabar-la però vull seguir això i, seguir presentar-les eh? Les portes de fusta de la tenda i l'aparador de calçats mestres tanquen i per a Manolo s'obri una nova vida. Tot i la complicada situació sanitària, el cap de setmana es van disputar més de 3.000 partits amistosos de futbol i futbol sala arreu del territori català. A les Terres de l'Ebre se'n van jugar una vintena, però d'altres es van haver de suspendre per casos positius o sospitosos de coronavirus. Els casos afecten a l'Ebre Escola, el Vinicenet, l'Escó i l'Ull de Cona. Aquesta situació suposa que no podran tornar a l'activitat fins pocs dies abans de l'inici de la Lliga, previst per al 3 i 4 d'octubre, amb la qual cosa caldrà esperar per saber si estaran en condicions en aquell moment per iniciar la competició. L'Ebre Escola ja no va jugar dissabte al torneig Balcó del Delta de Camarles. I llavors vam fer la prova el dimecres, divendres i vam donar els resultats. Abans òbviament nosaltres vam entrenar el dijous ja sense ell al el grup perquè tan, tal com ens eh, marca el protocol podem entrenar fins que no es un positiu el divendres hi ha ja, una edat i el matí comunica que eh, havia donat positiu en la prova eh, cancel·lem l'entrenament el divendres cancel·lem el torneig que teníem a Camarles el dissabte i a hores d'ara està tot l'equip confinat esperant encara la trucada del Departament de Sanitat per citar-los a cadascun d'ells a passar les proves per dins del PCR i que esperem que tot torni negatiu. Eh, ara mateix cap jugador presenta cap símptoma, cada dia ens anem parlant i de moment tothom està molt bé, aïllat a cara seva i es feien indicacions el més aviat possible. En el cas del Benissanet hi ha molts dubtes de si podran competir aquesta temporada. També els tenen a Flitjo a Pinell, de tercera catalana, o a la Fatarella, de quarta, tot i que en aquests casos no han tingut cap cas positiu. D'altra banda, el positiu de l'escó va ser el del fisioterapeuta. Segons ha informat el club escolent, però, no va estar en contacte amb els jugadors i, per tant, no s'han hagut d'aïllar. I l'Ull de Cona, que tenia previst jugar diumenge a la Cava, va demanar la suspensió del partit perquè un jugador va presentar símptomes que podrien ser compatibles amb la Covid-19 la nit abans. El jugador no es va trobar bé i va tenir dècimes de febre. I ara estem a, l'espera dels resultats, saps? però no, no, hi ha res confirmat. Pareix com si fos una passera així de, de, de mala panxa, de descomposició i tal, saps? Però bueno, eh, esperem resultats. També es van haver de suspendre els partits entre el Fritz i el Reus per un positiu de l'equip visitant. El partit entre l'Olímpic Mora d'Ebre i el Xarta tampoc es va jugar per precaució. I fins ací l'informatiu al dia Territori senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 22 de setembre, que tinguen una molt bona nit.